no passi tothom a fer-ho per aquí. Si vol pagar... Sí, això que sí. Miren? Però si no miren res, si només miren la matrícula. Ah, mira la matrícula. No fan res més. Mira? La matrícula la miren però no poden fer res. Tu pots dir, no, aquell dia li he deixat el cotxe al meu fill o al meu nebot o al meu client, no me'n recordo. I envies a ells, no a mi. Anda, que... ¿Qué haces aquí? Lo mismo que tú. Ah, muy bien. Thank you.